per part del Comitè Electoral Regional. I després, evidentment, també avalada, també per unanimitat, per tot el que és la Junta Directiva Regional. La composició és la següent. Indicaré també els municipis perquè també tinguin un poc més de facilitat a l'hora de poder ubicar les persones. Titulars en el Congrés de Diputats. Número 1, Miquel Ramis. Número 2, Enrique Fajarnés, d'Eivissa. Número 3, Juan Carlos Grau, Menorca. Número 4, Isabel Borrego, Palma. Número 5, Mariona Ares, Calvià. Número 6, Rogelio Araujo, Palma. Número 7, Gabriela Mayans, Formentera. I número 8, Maria Antònia Garau, Juntmajor. En relació amb els suplents d'aquesta candidatura al Congrés de Diputats, número 1, Àgueda Carbonell, Muro. Número 2, Toni Bauzá, Palma, que és el president de Noves Generacions de Palma. Número 3, Javier Ferrer, Ibiza. Número 4, Manu Marquès, Menorca, i a més és president de Noves Generacions de Menorca. Número 5, Gemma Sastre, Palma. Número 6, Bernat Ballori, que és el president de Noves Generacions de Mallorca. Número 7, Rafael Oliver, Algaida. Número 8, Margalí de Japó, Joseta. Número 9, Maria Caldentei, Ariany. I número 10, Jaume Cladera, Campanet. Aquesta és la composició, tant en quant a titulars com a suplents, que formaran part de la candidatura de les Illes Balears.